per primera vegada se facen esos serveis complementaris per a donar una oferta molt completa a tots els que en aquests dies que sabem les complicacions que hi ha per moure's per la ciutat puguen tindre un servei de molta qualitat i que puguen fer la seva vida normal de treball, però també per tots els que vinguen ací, que són de les falles, dels barris, que puguen disfrutar de la festa sense tindre que preocupar-se per l'ús del seu vehicle privat. I en això estem contents perquè hi ha plena col·laboració en Metro València i l'AMT i, per suposat, les diferents administracions per donar aquesta oferta de qualitat que pensem que és fonamental per a una ciutat com València, la seva àrea metropolitana.